Iniciem avui les entrevistes als Terrasencs de l'any 2016, uns reconeixements que atorga el Centre Cultural al Social. Enguany han estat proclamats Carles Llongueres, Isabel Marquès i Francesc Torres. El primer en passar pel quarto de reixa serà el músic Carles Llongueres. És membre fundador dels Ministrils del Raval i primer president de la Federació Terrassa Coral. Té vinculació amb un munt de grups de cultura popular. Comencem doncs el quarto de reixa amb Carles Llongueres. Carles, què tal? Bé. Eh? Benvingut a Canal Terrassa, novament. Sempre hem benvingut a aquesta casa. Moltes gràcies. Uh, primer de tot, deixem ja que, uh, que et feliciti, que et felicitem uh -huh. per aquest per aquest reconeixement. No sé si ho saps, que és el 194. És el número 194 a Terrassenc de l'any. Sí, sí, Déu-n'hi-do, eh? En van uns quants, ja, eh? Escolta, Carles, que... Uh, jo, com que et conec, sé que, que uh -huh. aquest premi et va fer molta il·lusió. Uh -huh. uh, de fet, a tothom li ha de fer il·lusió ser, ser Terrassenc de l'any però tu que ets una persona que s'estima molt la ciutat i que, de fet, tota la teva vida ronda al, al voltant de la ciutat, uh, sé que, que, que et va agradar molt, que et va emocionar molt. Explica'ns amb les teves paraules què et, què et va suposar aquest premi. Home, em va suposar una alegria immensa, una joia. Tal com dius, vull dir, jo m'estimo molt Terrassa, la meva ciutat, perquè els meus pares, els meus avis, ja em van a traspassar aquest amor per la ciutat. Jo tota la vida doncs, he treballat amb entitats culturals i amb escoles, molt vinculat a, la ciutat, i aleshores que, que rebis aquest reconeixement doncs, és el millor que et pot passar. Uh, recuperarem ara no el moment aquest que et donen el premi, que m'imagino que ja sabies que te'l donarien, però el moment aquest de que te'l lliuren és quan deu venir més coses. Sí, com? bé, és que t'avisen uns dies abans perquè també puguis preparar doncs, de tot, tot l'acte en si, però esclar, quan estàs en allà al moment, al teatre principal, en directe, en el moment que et llegeixen la glossa, que jo no havia sentit encara, i el moment que et donen el premi, doncs és molt, un moment molt emotiu. Clar, perquè aquesta glossa que, que llegia el, el nostre company periodista, en Josep Villagrassa, clar, tu no la saps, tu no sabies res, no? No, jo, jo el vaig passar informació, vull dir, ell, ell em va fer una entrevista, jo li vaig passar informació i aleshores a partir d'aquí ell elaborat amb la seva gràcia Mm. doncs, el redactat. I aquell moment és quan l'escoltes. Uh, bueno, hi ha alguns aspectes d'aquesta glossa que després anirem, o no comentarem. Escolta, Carles, tu, a banda de ser un d'aquests 194 tracencs de l'any, o 196, si hem de sumar la, la i el Francesc Torres, uh, ets dels set que tenen el duet, el duet, el duet de recenc, que és el, el cap de l'any. cap gros. Que en aquest cas te'l van donar el 2004. Quatre que són dos guardons molt diferents, un és sí. com, més popular, l'altre és més solemne, més oficial. Uh, no no et preguntaré per quina et quedes, perquè evidentment que et quedaràs amb els dos. Amb els dos. Però diferència de percepcions el rebre en un o l'altre. A veure, clar, que a més a més, com que estan distanciats en el temps, doncs vull dir, estem parlant del 2004, eh? que vull dir que són quatre dies, Mira, aquí, però... Te, aquí et tenim. Mira, estàs però... bastant igual, eh? Sí, gràcies. <laughs> però vull dir, és que ja ha passat un temps. En aquell moment, clar, ja no sabia res perquè estava tocant el, el Raval. I en el moment que d'estar nit veus en allà, és que doncs, també molta, molta il·lusió. I ara, al cap dels anys, doncs, que revis aquesta distinció així més d'entitats de, de culturals, doncs, doncs molt content. A més a més, en el cas del Cap Gros, clar, és una figura que que tu que sobre vius la festa major, vius el carrer, vius la cultura popular, ho, ho vius més. trobes cada dos per tres, sí. més a més. Dir, altres, altres sí. persones que el tenen potser no la disfruten tant, clar, la festa major, clar. i no, no se'l troben. Mm -hmm. En el teu cas, que, tu, el trobes cada dos per sí, tres. Sí, sí. i haver de tocar la música perquè balli el, el mateix cap gros, o fins i tot portar-lo, eh? Vull dir que també l'he portat. Uh, escolta'm, Carles, de, de, la, de la glossa que, que va llegir el, el Josep, Uh, hi ha moltes coses curioses. Una és que... La, és que també vaig de Can Colapi. La, Bà, parles de la Maria Bonora, que és una mestra sí. que vam tenir, que és la persona que et va, una mica, segons diu la Glossa, que et va com introduir en el món de la música, no? Sí, a veure, hi havia diversos mestres, però una d'elles era la Maria, i llavors doncs, ella va veure que tenia interès per la música i em va donar les primeres nocions, i una mica va motivar que, que m'apuntés a l'escolania de l'escola a que més endavant doncs, anés al conservatori a fer els estudis. I, home, això ho valores molt ara quan passen els anys, que una persona en el seu moment t'influenciés per bé, per dir, mira, fes això, tira per aquí. Doncs, I estic treballant de, de del que jo he estudiat. Mm -hmm. sí, a la, la Maria Bonora, que molts li teníem com una mena de por, tu tens, sí. com bueno, devoció, no? Sí, bé, home, suposo que en el seu moment, quan són petits, els mestres, a més a més que ja tenia una mica de planta, eh, doncs feia respecte, eh? Però, en canvi, de tracte era, era, era dolça i era carinyosa i, i, potser, doncs, això, que a mi, doncs, doncs va veure que, que, podia tirar pel camp de la música i, i em va abocar cap aquí. Uh, vas formar part de l'escolania dels Escolapis, sí, no és això? Sí, sí, sí. sí. Uh, a tu t'hauria agradat estar a l'escolania, per exemple, de Montserrat? Sí, sí. Perquè, i la veritat és que hi va haver uns intents de, de que una promoció de l'Escola Pia anés allà, però bueno, eren uns temps antics i, i suposo que ara posarien més facilitats, els de Montserrat inclús posarien més facilitats. Però al final no es va, no es va fer la promoció i, i no hi vam anar. Però es havia parlat d'uns quants, almenys anar a fer les proves. Una altra cosa és que després les passis i t'acceptin. Mm. Però evidentment, o sí, sigui, no hi ha anat i no, no passa res, però si hagués pogut anar, m'hauria fet il·lusió. I mira com és el món que dóna voltes, que has acabat treballant a l'Escola Pia, no? Sí, ah, sí, perquè... Quines sí. edats toques? Ara, en aquests moments, estic amb els més petits de la casa, P3, P4, P5, bàsicament, eh? Estic amb aquests, el que passa que després també, a través de l'escola de música interna que tenim, estic fent primer i segon, també. Però bé, bueno, estem parlant dels més petits, si comptem des de P3 fins a batxillerat... Són els més petits de la casa. M'imagino que és l'edat en la qual, en qual la música els, els, els motiva, més. No? Els motiva molt, tenen moltes ganes i penso que quan parlo amb els pares es dic mira, si després no vol continuar fent música és igual. Però els anys, quan són petits, que hagin viscut música i dansa i tocar instruments i escoltar músiques és el millor que poden fer. Que després no segueixen, no passa res. Uh, ah, parlar de Carles Llongueres és parlar de música i cant, de cant i de música. Mm. No sabríem quin dir primer, però si et sembla, comencem parlant del, del cant. Sí. Ja que, que potser el més recent de, de la teva trajectòria és la, la fundació d'aquesta... de la Federació... Terrassa ciutat, ciutat Coral. De Coral sí. Que plega gairebé totes les corals de... No, sí. no sé si gairebé totes, però un... De, moltes, moltes. És que n'hi ha moltes, de Terrassa. Hi ha moltes i, i sembla que cada cop és un tema que, sí. que va sortint, no? Uh, explica el, el motiu d'aquesta federació, quina necessitat hi ha de d'unir les corals en una, en una entitat sí, que les defensi conjuntament. Perquè això ve motivat perquè, en principi, cada coral va a la seva. Vull dir, cada coral, algunes pertanyen a entitats culturals, altres són d'escoles, altres són individuals, o sigui, entitats pròpies, que ensagen en un local i... aleshores, vull dir, cada coral fa la seva, el seu cant pel seu cantó, no? I una mica, doncs, vam veure que, que hi havia la necessitat d'agrupar-nos per, per, per això, per treballar projectes comuns per, per veure coses, problemes que puguem tenir, doncs afrontar-los tots junts i ajudar-nos una mica els uns als altres, sense de que cada entitat, que no perdi el, el, la seva trajectòria, eh? però tot el que ens uneix, fer-ho. Llavors, jo una mica veia que a Terrassa eh, doncs, eh, havia molt, feia molts anys que hi havia Can Coral, el, el jazz fa molts anys que està promocionat, els castells, eh, fa, ja ara ja fa una bona colla d'anys, també està molt promocionat, el hockey, perdó, com l'he deixat abans, que em porta més d'anys, també està molt promocionat i dius, home, i les corals també portem tants, tants o més anys que el hoquei mm. i no se'n parla tant. I doncs, arrel d'això, vam començar a trucar gent, escolta, si ens, ens ajuntem per fer una federació i tothom va estar d'acord. La federació es va crear fa un parell d'anys i mig, ara aquí veiem, veiem l'acte de mm. Constitució, que no podia ser a altre lloc que l'Auditori Municipal, sí. al costat del Conservatori. Uh, en aquests dos anys i mig s'ha anat quina feina s'ha fet, que hi ha hagut, que s'ha anat Bueno, home, per exemple, on es, es programen concerts habitualment al, a, la programació del, de, de l'auditori municipal, després també ens ocupem del, del cicle Sons del Nadal, o sigui, de programar els grups i de, de buscar la infraestructura dient, i aleshores, per exemple, participar. Ara ja fa dos anys que s'ha fet el, el, Participa amb el Cor, el, el Carmino i després el Requiem de Mozart, i Terrassa Ciutat Coral el que ha fet és, és recolzar aquesta proposta i, i participar-hi plenament. Ah, hi haurà tercera edició d'aquest participant al cor? Hi haurà tercera edició, no sabem quina obra, no sabem les dates. Que de venir de la segona, perquè, exacte, ara estem, ah, el seu país, no? estem valorant l'èxit que hi ha hagut del, del participa 2, s'està valorant el participadors i ja s'està començant a plantejar el participa 3. Eh, en aquesta federació evidentment, hi ha corals de molts tipus mm. diferents. Eh, la teva, entre seria la Coral Rossinyol, que és la que tu vas fundar, i no sé quants anys fa, ja, una pila d'anys, també. 30, 30 uns quants, 36 o 6. Uh, com us va la Coral Rossinyol? Anem fent, eh? Uh, anem tirant. Vull dir, les corals tenen els seus moments alts i baixos. Hi ha moments que, que, estàs en molta forma, hi ha moments que estàs en baixa forma. Ara, justament en aquests moments, doncs, uh, uh, tenim un canvi de local, i això doncs, farà que, que ens hàgim de bellugar una mica, però mira, a vegades el, el fet de canviar una mica a lo millor provoca que, que vingui gent nova i que, i que remuntem. Vull dir, estem, som una plantilla d'uns 25, que anem fent, però sempre que vulgui venir algú a cantar, contents. Explica'ns què és la coral infantil Cucut, que aquesta no l'havíem sentit. Bé, la coral infantil és perquè també, juntament amb l'Alba, que ara ja va deixar la coral perquè està fent altres projectes musicals, eh, portàvem de cap, feia molts anys que ho portàvem de cap, però no havíem mai dit fem-ho. I aleshores doncs, ja fa un parell d'anys amb l'Alba vam dir anem a crear la coral i vam començar un mes de gener, vam fer propaganda i es van apuntar uns quants nens i nenes del, del voltant d'allà Sant Pere i a partir d'aquí doncs, doncs anem continuant. Carles, tu ets una, no sé si ho saps o no, que ets una imatge de la Fira Modernista. La teva imatge cantant caramelles és és una de les icones sí, ja establertes a la Fira Modernista. També. Uh, les caramelles és un Aquí a Terrassa ja no ja no hi ha tradició, uh -huh. Sí que ho feu per per pels dies de Fira Modernista. Uh, ara que a vegades es parla de recuperar coses antigues, el Vall de Gitanes uh -huh. està recuperat, uh -huh. Uh -huh. Uh, les caramelles no com a Fira Modernista, sinó com a com a, com a festa a, pròpia festa de pròpia, Uh, s'ha parlat o hi ha possibilitat? A veure, s'ha dit, i per què no fem, i per què no fem unes caramelles? S'ha dit, eh, uh, tot és qüestió de que un, un dia doncs, unes Us quantes quant persones diguem ara i ho fem. Hem de partir de la base que per Setmana Santa a Terrassa la, la gent marxa. Però bé, hi ha l'opció de fer-ho per Pasquetes, que és el diumenge després de Pasqua. Fins i tot, bueno, jo he anat a Ullestrell, per exemple, també a fer caramelles, i allà ho fan per Pasquetes perquè també la gent el dia de Pasqua marxen. Però mira, com que tens al cap de vuit dies la possibilitat de fer la festa, doncs potser ho recuperarem. Uh, Carla ja sé que no, no és ben bé coral, però sí que és cant o no, cançó. La cançó improvisada, els garrotins... Aquí a Terrassa no hi ha massa tradició de Sabadell, sembla que s'està com introduint. Sí, bé, bueno, hi ha un grup de gent allà que ho han impulsat més i potser el Carles Velda mm. doncs ho ha tirat molt endavant i, i ha replegat gent. Hi ha gent de Terrassa que fa garrotins i que, que s'han apuntat amb les festes que es fan arreu de Catalunya, eh? També potser falta que, igual que treure avall, doncs un dia diguin doncs ara anem a fer uns quants aquí... S'ha fet alguna, alguna trobada al centre excursionista, com alguna festa a la culturassa, però vull dir, és qüestió de que algú digui endavant i ho farem. Aquesta ciutat per idees no serà el problema. La, la dificultat sempre és posar-les en pràctica, no? Bé, falta gent. Sempre. Carles, eh, tu ets nascut l'any 62, l'any de, mm -hmm. dels aiguats. Mm -hmm. Això com, com et marca? Et marca d'alguna manera? Home, jo, a veure, penso que és clar, és un any important per Terrassa perquè va ser un any de desgràcia, Uh, però també va ser un any que va néixer molta gent. Vull dir, la, la promoció de l'any 62 a l'escola eren molts. Els, els, anys 60, en general, va ser una, una tongada que a Terrassa hi havia molt, molt, vull dir, van néixer moltes criatures. I l'any 62 doncs, potser es coneix per, per l'any dels aiguats. I jo sempre explico l'anècdota doncs, que, que vaig néixer just després del primer aiguat, la, la tongada forta que va ser el 25 de setembre, jo vaig néixer el 7 d'octubre, per tant, era molt recent, després hi va haver una rèplica, però ja no va ser tan forta, i que també, doncs, una mica, bueno, la mare, doncs, estava, això, el 25 de setembre estava a punt de, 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 néixer, i, per tant, podia no haver nascut, perquè si la mare hagués passat per la Rambla, aigües avall. La mare va passar per un altre carrer i, doncs, ja vaig néixer el 7 d'octubre. Uh, Carles, parlem ara de música, deixes parlar de cançó, parlem, parlem de música, perquè la, la teva vinculació, com dèiem al principi, amb, amb la gralla, que per cert la tenim aquí, que de, de, ens has dit abans que era la primera, no? Sí, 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 aquesta és la primera gralla que vaig tocar, de fet a Vilanova, al Palmarà, pel... d'allà de, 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 de la gent de Vilanova, i bueno, va ser la primera, dir, la guardo i encara a vegades la faig sonar, eh? Però no és la que fa sonar habitualment? Ar, ara no? habitualment no, perquè ha quedat ja una mica antiga, a vegades no estava afinada del tot, o sigui, pots tocar sol, però quan has de tocar amb altres instruments has de tocar amb un instrument una mica més, més arregladet. Uh, dèiem que, que parlar amb tu de música és parlar de, de geganters, de bastoners, de, de treure ball, uh -huh. de la Serra Llonga, de, de molts grups en els quals tu participes com, com a músic, però potser on, on, et coneixem més, on és l'àmbit més natural, és el, el els ministils de Raval. Uh -huh grup que tu vas fundar, juntament amb... Amb altres persones, sí. Amb altres persones, ja fa 27 anys. Sí, o... sí, sí però ja vam celebrar els 25, doncs ara ja estem cap als 27, ja. Uh, sou la banda sonora de la Festa Major. No sé mm. si ho podem dir així, sí, però, bueno, sí, de fet, sí. El disc de la Festa Major, sí. gairebé el 90%, som... Al, al revés, el, el, teniu el disc de Festa Major, que gairebé tot és de música de Festa Major. Fet expressament... El uh, fet de fer la música de la Festa Major... Home, era, és, és un orgull poder tocar per les festes del teu poble, tocar les músiques del protocol i que per molts anys ho puguem fer. I si algun dia no ho podem fer, doncs jo crec que hi haurà continuació, per descomptat. Vull dir, segur que ara hi ha molta gent preparada per, per poder-ho tocar, però nosaltres doncs, bé, vam, vam, començar ja abans de, de Ministrils, ja hi havia els grallers de Terrassa, i aleshores, doncs, bé, nosaltres hem, hem treballat molt per, per conservar aquestes músiques, per protocolitzar-les. Per tant, doncs estem molt contents de poder-les continuar tocant. Uh, que, que et veiem en un dels balls de dels plaça dels, dels, dels recents. Uh, tu, a més a més, has composat algunes músiques. Per exemple, em sembla que és el ball el Vall de nans, el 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 Vall no? el Vall sí. que és aquest que, que es xiulen els... Sí, els regidors... No, bueno, aquest és el Vall de la, va, de la, va, la, de la van, Cercavila. L'altre el, set, exacte. El, el, el que és el, el propi ball de nans, el que ballen els nans, parelles, no? eh, que, que serveix per entrar i això, eh, doncs, doncs també... No n'hi havia i vaig pensar, doncs escriuràs una música, ah, és la que toquem. Ah, I el fet de composar, eh, vas fent coses allò dintre teu? O... A, a veure, de, de composar m'agrada, que passa que doncs, la feina a vegades no, no em deixa prou perquè entre, entre la feina de, de l'escola i de tocar amb els grups i això no, no tens massa temps eh, i composar necessites una mica de temps, necessites tranquil·litat, però sí que m'agrada. He fet quatre cosetes eh, amb música tradicional, com també música coral, a vegades he adaptat algunes lletres, algunes músiques i m'agrada fer-ho. Ah, Carles, per aquí aquesta mateixa cadira també s'ha assegut el Lluís Puig uh -huh. i el Miqui Jiménez. Sí, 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 companys. quan van venir els vam posar un vídeo, que és el que ara et posarem, que suposo que saps quin és, no? Anem enrere, ens anirem aviam. enrere. Aviam. Aviam. I parlàvem dels orígens dels ministrils, doncs si anem tirant, anem tirant, trobarem això que veiem aquí. A Valquera Canya. <laughs> Tots aquest, el, el, segon, eh? El, el, el... sí, el, que el... més granat. <laughs> granat. granat. Gran. Això hi ha un ministrils aquí? O sí, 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 hi hi sí, hi ero, hi ero sí, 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 però estàs bastant igual, eh? T'ho torno gràcies, a dir. Gràcies, eh? moltes gràcies. I el Miki també, eh? Bueno, Lluís, bueno, de fet, en general, més o menys, hem sí, anat eh. seguint. Quin... Cap on va, els ministris? Evidentment, seguireu fent el que, el que aneu fent. Sí. Teniu alguna... Us heu marcat alguna direcció? Sí. A banda de seguir tocant per festa major tota la banda sonora de les músiques dels protocols i les músiques pròpies... Ara estem preparant amb molta il·lusió, doncs, un, un, estem rescatant un repertori modernista, de balls de l'època modernista, i que els, ens agradaria poder-ho presentar precisament a la Fira Modernista de Terrassa i, i, i a partir d'aquí portar-ho amb altres fires i amb altres pobles, però balls d'aquests de, dels grups d'abans, o sigui, músiques de l'època, que estan datades de l'època. I això anirà acompanyat d'una coreografia? que algú deu estar treballant? De moment, de moment nosaltres estem fent la part musical, eh, perquè contem que són balls de parella, i per tant la mateixa gent del treure ball o la gent que els agrada, que habitualment van als balls de, de saló, poden perfectament ballar aquests balsos, polques, passos dobles, mesurques, escotis, eh, tots aquests tipus de balls que ells ja els ballen habitualment. Si després també hi ha un grup de gent que s'envalentona i volen fer-ho, que ja, anys enrere ja ho havien fet, eh? Doncs, per què no? Però de moment nosaltres estem fent la part musical, eh, que ens hem d'harmonitzar pel grup que som, perquè a vegades són músiques que estan pensades per 10 o 12 músics. Les les, les hem de reduir per 7 mm -hmm. o al revés, ens trobem només una música i l'hem d'ampliar ampliar per 7 músics. Uh, Carles, tu tot que és justament la gralla, que és un instrument en cultura popular és segurament l'instrument més, mm -hmm. més més conegut, més, més tocat juntament amb el amb el tabal, mm -hmm. però potser la gralla la gralla més a vegades se senten crítiques de que si tothom s'atreveix a tocar la gralla, però que a vegades no hi ha prou rigor a l'hora de, de tocar-la. I estàs d'acord que la gent no hauria de poder de tocar la gralla si no té un cert nivell que dignifiqui la música? a veure, si volen provar-ho, que ho provin. O sigui, davant de que algú vulgui tocar, provar de, to, de tocar un instrument, que el provi. Després eh, hi ha la, la qüestió pròpia de dir em veig capaç o no em veig capaç. Jo puc explicar l'anècdota de, de, de que vam, quan vam començar amb grellers de Terrassa, l'Anna Clariana, mm -hmm. la Maria Dern, el Joan Pont eh, i, el, i el Jordi Canyameres, el Taval, i jo amb la gralla, érem quatre gralles i un Taval. Vam començar a estudiar la gralla i vam començar a acompanyar els minyons de Terrassa. Però és minyons ja començava a sortir, ja començaven a fer castells, però nosaltres no sabíem el toc de castells, encara no, no ens veiem amb cor. Nosaltres en aquella època teníem molt respecte a, a tocar el toc de castells. Aleshores, el Minyons va haver de llogar un grup de sitges perquè els primers anys que va sortir la colla, el primer any, toqués la colla de sitges. I nosaltres allà al costat a aprendre. I quan nosaltres ja ens vam veure capaços, vam dir, ei, Minyons, nosaltres ara ja podem tocar el toc. I ens vam estrenar. Potser ara avui dia la gent sí que s'atreveix a, a provar-ho més de seguida, però bueno, ja, ja, ja ho veuran, si, si poden fer-ho o no. Uh... Creus que faltaria una mica d'ensenyament de, més reglat entre com Sembla que s'havia fet algun curs al conservatori. Sí, se n'han fet. Se fet ah, i... Ara la setmana sembla que, mm, que els impulsa. Recuperen. La coordinadora també potser podria jugar algun, algun paper. Mm. Creus que hauríem d'anar també una mica per aquesta línia de reglar més l'ensenyament? No tant que sigui allò el dijous, al local, fem quatre tocs. Clar, a veure, a veure, tot el que es pugui fer, endavant. Vull dir, si hi si ha algú que, que pot fer un ensenyament reglat i hi ha gent que té ganes destudiar i, i provar-ho, que ho faci que hi ha algú que no pot arribar a aquest nivell i només es pot anar amb la colla a tocar i aprendre per transmissió de l'una a l'altra, que ho faci. Jo sempre penso que com més gent toqui, millor. Després ja, ja hi haurà un, un sedàs natural. Mm. Tu toques música, toques amb els minyons, has tocat amb els minyons, de fet vas participar al principi també, amb Serrallonga, però no t'hem vist ni pujar castells ni ballar. Però ho fas en els teus allò en, en círculos reducidos? No, bueno, aviam, ja, pujar castells jo en el, en el seu moment ja sempre vaig fer l'opció de, de, que, de que la meva part era tocar la gralla. Tot i que els, tots els altres companys de grallers de Terrassa en algun moment deixaven la gralla o per anar a pujar a castells. Eh, jo em vaig centrar en tocar i, i per tant, perquè sempre quedés algú tocant i, i ja ho vam fer d'aquesta manera. Veure, el Vall de Serrallonga, doncs, també perquè ha coincidit, home, et vesteixes de Serrallonga, i jo penso que el meu paper és tocar. Si has de ballar un dia també ho faré. He ballat a treure ball, he ballat ballo a l'escola. Eh, per tant, si en algun dia ets de bastons, esclar, també sempre he hagut de tocar bastons. I hi ha, doncs, esclar, he ensenyat molts balls de bastons amb nens i amb joves, vull dir que que acabes ballant. Sí, amb un parell de bastons també, també ens sortiries. També ballaríem, sí. sí, sí, sí. Um, escolta, de la glossa del Villagrassa també, també se'ns parla dels teus orígens al teatre, que sembla uh -huh. que al principi volies anar cap al teatre. Bé, jo, jo, jo tenia i tinc interès pel teatre. Vull dir, sempre m'ha agradat el teatre, veure'l i fer-lo. I aleshores doncs, em vaig apuntar, tenint precisament a Terrassa l'Institut del Teatre, em vaig apuntar a fer els estudis oficials de teatre. No els vaig acabar perquè paral·lelament em va sortir feina, de precisament de fer classes de música. I aleshores vaig estar en un moment d'impàs, dic què faig? Acabo els estudis i, i faig quatre classes o acabo, tiro per fer més classes de música i deixo els estudis. Vaig tirar per la feina i, bueno, i estic content d'haver fet les dues coses. Eh? No... Teatre, fet de... Després he fet teatre amateur, teatre d'aficionat, he fet pastorets, vaig fer teatre infantil amb el Lluís Barón i la Rosa Guado. Mm -hmm. eh, hem, hem participat, Eh, com tot terrasseu en alguna pel·lícula del Toyo Verdaguer, com no, i alguna altra que se'ns va proposar, i, i ja està. Eh, molt content de fer-ho. I d'esport de com anem? Perquè també se'ns parla d'hoquei. Okay. Bueno, Bé, perquè clar, com, com, tot nen petit de Terrassa, em vaig a la casa, el pare, el pare jugava a hockey. I aleshores els meus dos germans i a mi ens va apuntar a hoquei al Terrassa. I per tant, jo ja amb alguna foto estic retratat allà amb l'estic. El que passa que també eren uns moments que poder, tampoc vull dir, hi havia molta gent, no jugava massa. I aleshores, doncs, jo el, vull dir, em vaig apuntar a ballar sardanes, perquè molt a prop de casa hi havia el cor dels amics, mm. que hi havia una colla ballant sardanes. Em vaig apuntar allà i a partir d'aquí em vaig aficionar en tot el que és la cultura tradicional. Vull dir, vaig ballar inclús de concurs amb la colla Gatzara, que, que depenien dels lliris de neu. En una època hi havia moltes colles aquí a Terrassa. Vaig ballar concursos i tot. I després ja dels del sardanes doncs, ja vaig passar a minyons, geganters, bastoners... Uh, Carles, amb tot aquest terrassanquisme que tu desprens i tota aquesta estima i amor per la ciutat, eh, tu no et vas arribar a plantejar ser síndic? No, no, no en aquest cas dir, ho respecto molt i penso que, que hi ha molta gent preparada per fer-ho això eh, o més una cosa que, que que mereix molt de respecte i hi ha gent que ho pot fer -ho molt millor. I en política, que sí que està, estàs, ets membre actiu d'Esquerra de, Republicana, t'ha passat mai pel cap posar-te més activament en política? A veure, jo, sempre he estat militant de base i, i aleshores en, en alguns moments vull dir, vaig estar a llistes doncs, perquè la, els caps de llista doncs, també t'ho demanaven. Escolta, tu et bellugues molt per la cultura, tal, necessitem gent de, de tots els àmbits i vaig estar amb llistes, en posicions que també era difícil de què sorties, però una mica per, per recolzar qui anava al davant. I després, posteriorment, doncs, ja, ja vaig tirar-me més enrere, simple militant de base, i deixar que pugin gent jove, que surten a més a més molt preparats i que ho poden fer -ho molt millor. Molt bé, Carles, doncs ho, ho haurem de deixar aquí. Et preguntau allò de la sindica, justament, de la sindicatura, perquè l'altre terrassenc, un altre dels terrassencs de l'any, és l'Isabel la, Marquès, mm -hmm. l'ex-síndica, que la tindrem la setmana vinent... El pròxim programa. Aquí, aquí just enmig d'aquest procés d'elecció de del síndic. Doncs Carles, molt de gust. Has estat el primer, gràcies per, per ser aquí, ens seguim veient. Seguirem ens trobem, ens retrobem per per, tots per tot arreu, llocs. per tots els recons de la ciutat. Gràcies enhorabona pel, Gràcies, de... i fins la propera. I a vosaltres sí, ens retrobem la setmana vinent, eh, aquí al Corto de Reixa l'últim de l'any, en aquest cas amb l'ex síndica Isabel Marquès també terrassenca de l'any 2016. Adéu, siau bona setmana.